per primera vegada i en dia laborable anem a tindre servei de transport gratuït tant en Metro València, a la província de València, en la ciutat de Castelló, en el tram de Castelló, i a la ciutat d'Alacant, amb el tram d'Alacant. Volem conscienciar a la gent de la importància de que utilitzi el transport públic, sobretot perquè redueix la sinistralitat, redueix les emissions de CO2 i sobretot és més segur i accessible.